En aquest vídeo mostrarem un exemple d'una matriu que no és diagonalitzable. Com ja sabem, per veure si ho és, hem d'aplicar aquest mètode. Trobar els valors propis i les multiplicitats algebraiques i comprovar si els valors propis són geomètricament complets. En cas negatiu, la matriu no és diagonalitzable. A més, si treballem només amb matrius reals, tampoc no ho serà si algun valor propi no és real. En cas que la matriu siga diagonalitzable, per diagonalitzar-la, calcularem els subespais propis i construirem les matrius P i D. Però en aquest exemple això no va ser necessari. Doncs bé, anem a estudiar si és diagonalitzable la matriu B igual a 3 menys 5, 3, 1 menys 2, 2, 1 menys 4, 4. Per a calcular els valors propis, necessitem el polinomi característic. Restem lambda a la diagonal de B, 3 menys lambda, menys 5, 3, 1, menys 2 menys lambda, 2, 1 menys 4, 4 menys lambda. Podem fer un 0 restant la segona fila a la tercera, perquè 1 menys 1 donarà 0, i ara els dos elements no nuls de la tercera fila també ens proporcionaran un 0 si els sumem, menys 2 més lambda més 2 més lambda és igual a 0, així que a la segona columna li sumem la tercera. Desenvolupant aquest determinant per la tercera fila, tindrem 2 menys lambda per un determinant 2 per 2, fem operacions i trobem 2 menys lambda per lambda quadrat menys 3 lambda més 2. Llavors, l'equació característica és això igualat a 0 i sense més que resoldre una equació de segon grau, obtenint que els valors propis són 1 i 2, que és doble. Ja tenim els valors propis i les multiplicitats algebraiques. Ara hem de veure si aquests valors propis són geomètricament complets. Per això, el que hem de fer és trobar les multiplicitats geomètriques. El valor propi 1 és simple, així que ja sabem que la multiplicitat geomètrica també va ser 1, i veiem què passa amb el 2. La multiplicitat geomètrica de 2 és 3 menys el rang de la matriu B menys 2i, així que sumem 2 a la diagonal, 1 menys 5, 3, 1 menys 4, 2, 1 menys 4, 2. Per a calcular el rang podem aplicar el mètode de Gauss. A la segona fila i a la tercera restem la primera, i és clar que el rang és 2. Així doncs, la multiplicitat geomètrica, 3 menys 2, 1. La multiplicitat algebraica era 2, la geomètrica és 1, no són iguals, així que el valor propi 2 no és geomètricament complet i, en conseqüència, la matriu B no és diagonalitzable.